Com estàs? Benvinguts al programa a debat. El govern municipal de Rotova vol plantejar als ciutadans de la població una consulta popular per veure si volen que s'implante al terme municipal de Rotova una planta de valorització i tractament de residus sòlids. Com saben, a l'actualitat, este municipi ja acull una planta de transferència que rep els residus de la comarca de la Safor i d'altres comarques veïnes i després els trasllada fins a una planta de tractament i eliminació. Això comporta una sèrie d'ingressos per al municipi que només l'any passat van superar els 160.000 euros i també va generar alguns llocs de treball. No obstant, aquest nou pas que vol donar l'alcalde de Rotova preocupa i molt, per exemple, a la localitat veïna d'Alfauir, que es nega que s'instal·li una planta d'aquestes característiques a Ròtova. També l'oposició d'aquestste municipi de Ròtova compromís no vol que s'instal·lé la planta i de fet, ja ha anunciat que farà les mobilitzacions que calga i que recollirà firmes per evitar esta planta. Com és normal, el fantasma de la planta de residus d'ador que tants mal de caps i tantes preocupacions va generar doncs, ronda en tota, en tota esta qüestió sobre la que volem parlar avui en el debat. Hem convidat a l'alcalde de Rotova, a Toni Garcia, que també és vicepresident del Cor. Què tal? Benvingut, Toni. Hola, què tal? Moltes gràcies, per una vegada més així. Gràcies. També ens acompanya Isabel Pérez, és regidora de Compromís a l'Ajuntament de Rotova. Benvinguda. Hola, moltes gràcies. Gràcies, gràcies Abel. per convidar-nos. També ens acompanya Miguel Ángel Picornell, és regidor de Serveis Bàsics a l'Ajuntament de Gandia i vicepresident del Cor. Benvingut, Miguel Ángel. Moltes gràcies. Gràcies Assista. per acompanyar-nos. També ens acompanya Marc García, alcalde del i vocal del Cor. Benvingut, Marc. Moltes gràcies per aquesta oportunitat d'explicar-nos. De, de doncs anem a parlar d'aquesta planta de valorització i tractament. Senyor García, que està preocupant-hi molt doncs, a les poblacions veïnes, a l'oposició, en canvi, vostè ho veu com una oportunitat. Contem-nos per, què, per què pensa en fer esta, esta consulta popular sempre i quan entenc el cor li dona el vistiplau. Molt bé, ho acabes de dir. Sempre que el cor dóna el vistiplau. En primer lloc, eh, pense que s'està dient... Bueno, cada un està donant la seva opinió, diguem que si s'ha fet les coses amagades, que si no s'han donat el poder parlar i debatir les coses. Sí que és veritat que a Rotova, concretament el president del Consorci, B, fa una proposta a mi com a alcalde, diu, Rotova estaria dispost a rebre la planta de tractament i valorització de Palassa Fort, perquè volem fer un canvi de model de, de totes les infraestructures que n'hi ha aprovat des i jo dic, per part meua, jo no tinc cap de problema com a alcalde, perquè jo tinc una idea molt clara, que avui les plantes de valorització i tractament no deixen de ser una indústria. I quan parlem d'una indústria, tot allò que estiga dins de la pròpia normativa i la pròpia llei, on deu anar és dins d'un polígon industrial. Aquest mateix debat el vaig tindre fa, en el 2011, quan es digué a Ròtova de portar la planta de, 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 de... transferència, transferència perdó, a Ròtova, també doncs, va sorgir este, este debat, un debat un poc alarmista, que l'únic que fa doncs, bueno, és crear a la gent una alarma al, realment no la hi ha i que el temps ens ha donat la raó. Tenim el, per desgràcia, Ador ahir, Ador, que també és veritat, que el teixia per un de comunicació, unes desgràcies que vaig fer jo en el 2009, cosa que m'alegra molt, que aquestes declaracions es queden a la llum pública, perquè allò que no està ben fet, el que n'hi ha és prohibir-ho i tancar-ho. I qualsevol administració l'administració pública, el que ha de fer allò que no funciona és no deixar-ho que, que vagi en marxa, sinó pots clausurar-ho, que per això tenim la potestat les administracions locals per a eh, deixar funcionar les, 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 les empreses, o no deixar-les funcionar. Eh, tornant al principi, quan el president del Consorci fa aquesta proposta, dic que jo hauria de consultar els regidors de l'equip de govern i ho parlaríem i ho comentaríem que per part nostra no hi havia cap problema. Sí que és veritat que en una de les comissions que fem en el, cons en el Consorci se planteja ja la possibilitat de deixar sense efecte la planta llanera. Mm. Tot el que, lo que port porta és que n'hi haurà de fer un, un estudi de viabilitat de tot el que n'hi ha fet, demanar al Consell Jurídic Valencià eh, la situació de com al el Consorci i el que pot fer en un futur, però sempre que sigui el Consell Jurídic i la pròpia Generalitat que es diga tot el que n'ha fet val tant, podeu fer això, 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 i el propi Consorci dirà el que ha que dir. A raïs d'ahir, eh, el propi Consorci eh, envia una carta a tots els municipis dient que eh, aquests municipis que estaven d'acord de portar una planta o una indústria de residus, que és el nom que a mi m'agrada més emplear, més que planta, indústria de residus, al seu terme municipal, doncs pues, que ho, ho manifeste nosaltres, l'equip de govern del Partit Popular a Ròtova, presenta al plenari una proposta en la qual Ròtova accepta el que vinga una planta de, de valorització de tractament i indústria de residus a Ròtova, però en la consulta popular que farà que sigui el poble que diga si la vol o no la vol. També he sentit a, a posteriori, per part de compromís, i ha de vosaltres persones que estan en contra de la planta, i doncs, que diuen que estem retrasant la consulta perquè no volem convèncer la gent. Totalment estem retrasant la consulta perquè s'ha dit molt públicament, i ho ha dit Marc, per exemple, en una entrevista que la vaig escoltar ahir, doncs que a dia d'avui no sabem on va, no, tenim, no sabem ni les línies que va portar el propi Consorci on ha de fer aquestes plantes, si sí, la Generalitat donarà el vistiplau per a fer aquest tipus d'inversions que volen fer-se. És a dir, a dia d'avui estem tots en stand-by. Per lo tant, Anem pense a... que estem adelantant massa a el que pot venir en un futur. Anem a escoltar l'oposició en aquest cas, Isabel. Bé, voldria començar per on, per on ha deixat Toni el, el tema respecte a l'endarreriment de, eh, de la consulta. El primer que vull deixar clar és que l'acord plenari, no parla només de plantes de valorització i tractament, sinó que diu específicament que eh, s'accepta que, que l'Ajuntament, com a primer punt, que l'Ajuntament accepta que vagi a Ròtova qualsevol tipus de, de, de planta, tractament, valorització i, elimina, eh, i eliminació. No parla només, el que, el, que és l'acord plenari, de, eh, de valorització i tractament. La nostra proposta era que l'Ajuntament, en lloc de manifestar el seu acord, primers, primer es fes una consulta a tot el veïnat i l'Ajuntament manifestés la seva voluntat d'acceptar o no acceptar la planta en funció de la consulta, no fer eh, el, el, la posic el posicionament a l'inrevés. Primer manifestem l'Ajuntament o el ple de l'Ajuntament, la majoria del ple de l'Ajuntament de l'equip popular, manifesta la voluntat d'acollir qualsevol tipus de planta, perquè vull recarcar que l'acord plenari és qualsevol tipus de planta, eh, i després fem la consulta, que en la premsa ha aparegut que la consulta és vinculant, però l'acord plenari no ho reflectís. Ja. Aleshores, la nostra primera proposta era fem primer una consulta. Eh... De tota manera, si no és vinculant, de què serveix fer la consulta? No ho sé, jo només dic que en l'acord plenari, probablement sigui una qüestió de matís i se donava per suposat, però en l'acord plenari la nostra, la nostra proposta era primer una consulta vinculant i segons el resultat de la consulta que l'Ajuntament manifeste la seva voluntat en funció del que, del que ha votat el, el poble. Eh, L'endarreriment, nosaltres considerem que si el cor obre un termini per a dir-ho d'alguna manera, presentar candidatures per acollir la planta, el no és moment d'esperar a fer una consulta quan el cor hagi decidit si pot anar una planta ròtova. El moment de fer la consulta, des del nostre punt de vista, és si el poble vol acollir, no l'Ajuntament o l'equip de govern, el poble vol acollir o no vol acollir i se planta. Se fa una consulta, el poble està disposat a acollir la planta, se presenta una candidatura al cor. Se fa la consulta, el poble no està disposat a acollir la, a acollir la planta, per a què fa falta moure tot un procés d'entrar en una candidatura. Uh -huh. Quan tothom sap que quan una cosa va cap a davant, costa molt més d'anar cap a darrere que abans de començar-la. I això era, i ja ha sigut sempre, la nostra proposta inicial. A banda que nosaltres considerem que n'hi ha arguments per a no acollir una planta eh, ni de tractament ni de valorització tan aprofundamentalment d'un nucli urbà. Uh -huh. Perquè no tenim constància d'una planta tan propera a un nucli urbà planta que no aniria al polígon. sinó no, no em pensava perquè no cabria. Vostès ja no estaven d'acord amb la planta que existeix actualment, no? Compromís? nosaltres no ens pareixia una bona opció, però aquesta planta encara ens pareix pitjor uh -huh. com a opció. Ah. Però, Ma... sobretot el que, però sobretot el que volem deixar clar és que creiem que ha de ser el poble el que diga si vol eh, ser un candidat a acollir aquesta planta o no. Aquesta és la nostra posició fonamental. Uh -huh. Marc, també molta preocupació en el FAUIR. Vostès també volen participar d'aquesta consulta popular si és que es fa, cosa que l'alcalde de Rotova no té massa clara. <laughs> sí, bones. Bu Evidentment, nosaltres volem participar per una senzilla raó. Eh, on es faig aquesta futura planta de fem, si és que es fera en el futur ampliació del Pleno de Ròtova, doncs pues es quedaria a escassos metres del terme d'Alfauir. Eh, L'impacte que puga tenir ja sobre el nostre patrimoni, bueno, el patrimoni dels valencians, que seria el monestir, i inclús es futurs problemes que puguera aportar ho patirien directament tant com és de ròtola. Nosaltres ja hem patit 16 anys el que ha sigut una planta de fem, mos poden dir que serà meravellosa, que serà l'última generació, que serà el que vulga, però això vindrà quan ja estigui feta. Entonces, creguem que som tan implicats com la gent de Ròtova. Patirem les mateixetes conseqüències. I, a més, entenem que el principal problema d'això, conforme ha explicat l'alcalde de Rodova, és la manera en què s'ha tramitat tot això, conforme acaba de firmar ell, va anar al president del cor i li va dir si la volia acollir. I el problema és que va ser que a nosaltres mos se fa anar a xarxa una reunió i mos dona com a cosa feta. Allí ho va preguntar, a mosatros mos va dir que anava en Ròtova. I ells se'n mos queden tots a quadros. Vull dir, això és una cosa que s'ha de consensuar tota la comarca. La comarca després en la Manconunitat va fer una reunió que crec que llevat l'alcalde de Rotova, tots van mostrar la seva disconformitat, sobretot per com estava tratant-se aquest tema. Oscurantisme, sense explicacions, encara estem explicant aquesta futura reunió que va dir que tornaria a baixar a explicar-nos-ho tot des, del, des de la presidència del cor, encara no ha vingut i estem esperant però després tenim també que nosaltres estem intentant ja, ah, mira, si tinc el paper pla especial sector del nord que és eh, el turisme, el monestir, eh, tot el que això significa, anem a donar-ho ja d'alta, tenim tota la tramitació, ara farem més expedients públics, vull dir, entenem que el futur és este, eh, una indústria neta, el turisme, i, i tot el que això comporta, empleos i de tot. Eh, posar una monstruositat allà davant de, del monestir, jo crec que el patrimoni també és el que s'ha de mullar i dir que això no, no està bé ahir. Y van a... tramitar, per exemple, a patrimoni, a diferents estaments de la Generalitat, van elevar alguna queixa, alguna denúncia? Evidentment, jo vaig estar precisament, farà uns 15 dies, una reunió de patrimoni que n'hi havia en, en València mm. i precisament jo vaig agarrar la paraula per explicar aquest tema. Van quedar allí, que ja parlaríem, perquè evidentment, a part de lo que es diga les al·legacions, inclús de les persones, de ciutadans i complir-se tot, patrimoni, espere que també tinga molt que dir ahir, perquè patri... eh, conservar Cotalba és eh, la, la cuna Caterina d'Aucias Marca, on està la mitja família enterrada, és la història dels valencians de la comarca i és un tema a explotar i a tindre molt en compte, patrimonial i econòmicament, per tota la comarca. Uh -huh. Miguel Ángel, eh, també està convidat eh, Miguel Ángel perquè Gandia només genera ja la meitat de l'Estonella és de tota la comarca. Alguna cosa tindrà que dir aquest Ajuntament sobre aquesta bueno, polèmica? Jo m'agradaria, eh, abans de res, eh, fer una miqueta de retrospectiva i parlar de on venim i on anem. No? Eh, venim d'unes instal·lacions obsoletes, estic parlant a nivell del cor, eh? venim d'una gestió poc professional i excessivament polititzada i venim d'una judicialització de les diverses iniciatives. No? Jo he vist que pràcticament la història del cor és una història de recursos, de eh, denúncies, de jutjats, curiosament la majoria dels quals ha guanyat el, el, el cor, no? en contra d'altres ajuntaments i de mancomunitats, etc etcètera. etcètera no? Això és el passat i m'agradaria dir, a on anem? Pues el, futur, el futur està en el reciclatge, en reciclar al màxim, està en no incinerar, està en no als grans abocadors, està en renovar els consorcis, està en gestionar més professionalment i està en separar eh, en origen amb recollida selectiva dels eh, bioresidus per a produir compost. No? Aquesta és la situació passada i el futur. I el present quin és? Doncs el present és que SAFOR aporta el 50% de residus olis urbans al consorci, són 60 tones de les 120, eh, que cada any van a les plantes d'Alacant i d'Algímia d'Alfara. Eh, tot això què significa? Doncs tot això significa que el dur tan lluny eh, la basura té una repercussió directa en el rebut dels de, de ciutadans. Jo quan vaig entrar, curiosament, era des que pensava també que pagaven per reciclar. Això és una llegenda urbana que està molt lluny de la realitat. No? La realitat és que quan més es recicla, eh, més benefici té per a l'Ajuntament i, eh, evidentment, de forma directa o indirecta, més benefici té per al ciutadà, que al final és el que paga. Quina és la situació en la SAFOR? Bueno, doncs en la SAFOR és, per lo que es va dir en aquella reunió de la Mancomunitat de Municipis, que la SAFOR d'entrada diu no a la planta. Per què? Doncs perquè ja han patit una, una situació Eh, que està molt, molt, molt recent, com és la, la d'Ador. Jo també dic que no té res a aquella planta a cel obert, que era, bé, bueno, no fa falta parlar de, dels problemes que produïda, a altres plantes que sí que hem vist, com per exemple en el Gimia d'Alfara, que són plantes que, per a que la gent es faci una idea, tenen un, un abocador al costat del parc de, de la Calderona, que és un, un parc protegit. No? Entonces, jo crec que ací el problema està en que ha de ser la, la Generalitat, la Secretaria Autonòmica la que diga quin és el model, no? És a dir, si s'ha de fer una planta per cada comarca, anem a posar-nos les comarques d'acord, hem de buscar el lloc on es produisca un menor rebuig, perquè esta situació no és pacífica. Jo dic que en, la, en el FEM passa com en els contenidors. Contenidors de basura, els contenidors de FEM ningú es, vols tindre, es vol tindre davant de casa, però tampoc a més de 50 metres no hi ha cosa que es canse per anar a deixar la borsa. No? I, efectivament, eh, Toni té part de raó, Marc té també molta raó. Eh, jo li dono la raó a Toni que el tema està verd, està, com es diria, en batxoqueta, li dono la raó a Marc per l'alarma la social que produeix el vore que el poble d'Alfavir eh, ja es sent amenaçar de tindre a 30 metres una, una planta de valorització i evidentment el pues, eh, lo que puc dir, i ahir ho vaig preguntar directament al, al president del, del Cor, és que no hi ha una decisió presa sobre si anirà a la Safor perquè en aquest moment, segons se'n va dir ella, jo no li vaig preguntar el nom dels pobles, eh, ella em va dir que de la Safor hi havia un poble interessat, però que en total hi havia quatre pobles dins del, del cor que estaven interessats. Aleshores, pues, podria ser que anaren dos plantes en una mateixa comarca, perquè és cert, i això ho va dir algú en aquella reunió de la Mancomunitat de l'Asafor, que el problema que tenim en l'Asafor és que els pobles se separa un barandat. No és com aquestes extensions que quan anem camí de Xàtiva a les reunions del cor veiem a esquerra i dreta del, del cotxe grandíssimes extensions de terreny on no hi ha pràcticament eh, civilització, per dir-ho d'una manera gràfica. No? I jo espero que si venim d'una situació de judicialització, en aquests tres anys que ens queden, per lo menos intentem entre tots fugir del, de, de, de politizar els temes i arribar a un acord, que no siga més polítics el problema i que els polítics aportem una solució, perquè portem des del 2009. Certament, en el 2009 ja n'hi havia una solució, que era la planta de Llanera, però tampoc això era una, una situació pacífica, perquè cal recordar que hi ha al·legacions perquè s'havien de desviar barrancs, eh, eixa planta ja estava una miqueta desfasada per, per, el, el, el número de, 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 per la dimensió mateixa i i anem a veure, al final... Per tant, eh, n'hi han quatre pobles interessats entre totes les comarques implicades. Bueno, o... fes-te compte que, que el cor pues, eh, té unes quan... No, és la Safor, és la vall del Vall d'Ara, sí. és la Costera, és eh, la Canal de Navarrés, és la Vall d'Ayora, I entre aixòs... Cofrens, tens... no? De també, vosaltres tot... sou més veteranos que jo no i són 93 ajuntaments eh? però atenció perquè el poder decisori el 40%, que és una cosa que jo no entenc jo sóc nou en aquests llits el 40% del poder decisori està en mans de la Diputació i de la Generalitat és a dir, que si la Diputació i la Generalitat es posen d'acord necessitarien un 11% més per a, o sigui sea, traure... que qualsevol consulta popular que fera un ajuntament, en este cas el de Rotova, fronteix el 40% de decisió que tenen Diputació i Generalitat, serviria de poc. Jo crec que en este cas eh, no seria vinculant per al Consorci, més seria una, una, una cosa orientativa, no? Però realment és que tenen el poder de decisori, en, al final són els polítics. Senyor García, seria vinculant o no per a Ròtova aquesta no consulta? Pensa no que com... quan es fa una consulta i quan una persona que té una responsabilitat o aquelles persones que tenen una responsabilitat d'un un ajuntament, el que no podem fer en una consulta és per fer el que ens dona la gana. Per jo tant, sí, si seria vinculant, tot i que, tot i que en la moció però, no apareix Totalment, I així. més públicament ho he dit, perquè com pareix que havia quedat algun dubte que no anava a ser vinculant, se diu. El que està clar és que tornem a dir el mateix. És a dir, tu has que tens una idea molt clara, què vols i el que no vols. El Tomato Roto ha fet un posicionament que algú es podrà aparèixer bé o es podrà aparèixer mal. Roto va avui, avui i pensa que Miguel Ángel ha fet una exposició de la situació actual del Consorci i que torna a dir que de 20, 31 pobles que estem en la comarca de Safor, 27 pobles els vam estendre tots i no havíem parlat amb ningú. Ens vam estendre tots a la proposta que ens fa el Consorci del de canvi de model de gestió de residus de la, del, propi, del propi Consorci. És dir, hi ha tres pobles que poden en contra i el resto tots ens estenguem a expenses a lo que passa. Per això quan automàticament diuen eh, vostè la consulta, quan toque, diu personalment li dit al president del consorci, Roto va no farà la consulta fins que no sapiem el consorci què és el que va fer. Perquè no sabem si, per exemple, diguem-ne, és es que Ador vol la planta en Ador, per exemple, perquè ja que el nom així anem a, anem a tractar Ador. És a dir, i Rota va la volta més, perquè el poble de Rota ha fet la consulta i ha dit que sí, per exemple. No sabem el que dirà, perquè el poble ja és prou major per saber el que té que dir. Tornar a dir si vol treball, llocs de treball a ingressos o vol territori i verd. El poble decidirà, que és el que toca. El consorci no sap tampoc, primer, què és el que va passar, perquè també ho ha dit Miguel Ángel, la Generalitat i la Diputació té la majoria, nosaltres som allà puros convidats, però també tenim molt a dir, però està clar que eh, quan isca el moment de dir, senyores, n'hi ha X pobles de l'afor o només 1 o hi ha un o n'hi ha dos, quins són els paràmetres que té que eh, agarrar el Consorci per a dir Ador, Rotoma? Alcalde, no ho però sabem. no n'hi ha ninguna fórmula perquè hi hagi territori verd més feina sense una planta. A veure, perquè... però una planta, aquest pànic escènic amb una planta, no, per no, què? No, jo li, li pregunto, perquè vostè ho veu com una oportunitat econòmica, no? Veure, no? Jo veig, no, no, veig com una oportunitat, és a dir, que és una indústria que se fa una proposta a Ròtova, i si hi hauria vingut fort Espanya, per exemple, hauria sigut millor? Estaríem parlant d'altra manera? És a dir, jo recorde, i vull donar-li a l'alcalde del Fauir, perquè ja era hora que eh, de desenvoluparen una VIC a lo que és el Sant Jeroni. I ja era hora, eh? Ja era hora. Eh? Perquè pense que a hores d'ara que l'Ajuntament de Foix no va obligat a Sant Jeroni a fer la declaració d'interès comunitari per tot el que s'està fent allí, ja era hora. Enhorabona, Marc. No, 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 enhorabona. Jo no vos l'he interrompit, jo no vos l'he interrompit perquè sou tres i tinc que contestar a tots. Però te dóna l'enhorabona perquè ja era hora. I, i des de l'Ou Sant Geroni és un referent. Torna a dir, pot anar tant sosteniblement una cosa com l'altra, Eh? i no impedís, el que no podem fer és alarmar els polítics, ho vaig dir la dia a la Mancomunitat, a una pregunta d'un alcalde del grup Compromís en la Mancomunitat, hem de fer pedagogia d'ensenyar el que són els residus. Avui una empresa de residus no deixa de ser una indústria i pot anar concretament en el centre d'una població i no té per què molestar, no té per què contaminar-se, hem de buscar totes les mesures correctores per a que això no doni molestia a ningú, a ningú veí. Perquè si al final una planta de basura conforme diu molta gent i li agrada dir-ho per escandalitzar a la gent, la clavem a 10 quilòmetres ben amaga la muntanya que no se vega, al final el que passa? S'amaguen les coses perquè alguna cosa mal estan fent o no, a la vista tot. Mira, jo vinc d'un món que és la gastronomia i a mi sempre m'agrada cuinar cara a la gent. Per què m'agrada cuinar cara a la gent? Perquè m'agrada que em veguin el que faig. Perquè si m'amaga, la gent dirà, este quan s'amaga per alguna cosa és. Les coses a la cara, mirant sempre a la gent als ulls, diguem, i que la gent decidisca què vol. Quan l'alcalde de Rotova i l'equip de govern diguem sí a la planta és perquè creguem que avui n'hi ha 16 persones treballant en la planta de transferència, n'hi ha uns ingressos pel nostre municipi i n'hi ha molta gent que avui viu de la planta de transferència de Rotova, directa i indirectament. I quan diguem consulta popular, per què? Perquè n'hi haurà molta gent que si per lo que fos fer una planta de valorització o indústria de, de residus a la comarca, la planta de transferència es tancaria. I el que estem jugant, que estan setze persones que se al carrer i e ingressos que deixarien de vindre al poble. Entonces, anem a veure, jo no faig he ningú canto de sirenes, jo vaig a la realitat. Eh? El canto de sirenes, que la tia em va escriure un cuento molt bonic i que li le dono les gràcies perquè va estar molt bé, però torna a dir que no ho faig per els diners, he ho faig per els postos de treball. Que els diners són importants? Sí. Però recorde que l'Ajuntament de Rota, de l'any 99, que soc alcalde, té remanent de tesoreria, any darrere any, positiu. Algo ho haurem fet bé. Isabel. Certament no sé per on començar. El... A veure, el primer m'agradaria saber si té informació el nostre alcalde sobre el fet que la planta de transferència actual es tancaria en el fet de, si, si vingués finalment l'altra planta, eh, planta del cor, perquè sembla com una espècie d'amenaça, es tancarà, set si persones aniran al carrer, desconec si té informació eh, al respecte i si té informació ens agradaria que la fes pública per a que tinguérem tots eh, la mateixa informació i, potser, i poguérem jutjar eh, de la mateixa manera. Respecte a eh, la part de diners ingressos front a verte i, i patrimoni, eh, amb, són el mateix missatge de la bombolla immobiliària. Ja, I la bombolla immobiliària ens ha esclatat. Diners, ingressos i verte i patrimoni no tenen per què ser eh, dos coses completament oposades. Pot ser eh, generar algun lloc de treball, però probablement al dia següent de ficar una, una planta d'eix del volum que se parlava en, el, en, en les informacions de premsa de farà un parell de mesos, de principi de març, en, en el que seria una ampliació del polígon, perquè en el polígon actual, que encara n'hi ha moltíssimes eh, naus buides, no, no hi cap. Ja. Probablement la majoria de, de vivendes i de, i de terrenys de la gent que vivim a Rotova i probablement també al Fawir perduen, perdrien valor, o sigui, directament. No sé jo quin és l'atractiu d'anar a viure a un lloc on actualment n'hi ha un paisatge eh, el, i, un, i un, al voltant del convent i el que són les muntanyes, a trobar-te enfront d'una planta... O sigui, en aquest moment estem parlant d'una planta de tractament de fem. En el fons, si sí, estem trencant completament el paisatge. Aleshores, un col·lage a 300 metres d'una planta de tractament, doncs no sé jo si resulta un lloc molt agradable. Nosaltres considerem que també hi hauria, des del punt de vista econòmic també, una devaluació del que és el, el patrimoni individual, jo no només el patrimoni, el patrimoni col·lectiu. Eh, L'Ajuntament de Rotova veu molt clar, o el, o el govern de l'Ajuntament de Rotova veu molt clar que, que això és un avantatge. Nosaltres no acabem d'entendre que un avantatge tan gran de 93 ajuntaments només n'hi hagi 4 interessats. No acabem de comprendre quin és el motiu que sigui una cosa tan positiva quan només 4, eh, un, 3, un 4% dels ajuntaments són capaços de, de veure'l. Ens alegrem molt del remanent positiu dels últims, dels últims anys de cobert. Eh, el que sí que és cert és que el nivell d'endeutament de Rotova fa un, un any o dos estava en el 10-11% de, de pobles de, de deute per càpita més, més alt d'Espanya. O sigui, que pots, probablement tinguem remanent, però és que portem 20 anys acumulant un deute eh, important i considerem que la forma de, de resoldre aquest deute no té per què ser necessàriament a través d'una planta de, de, transfer, eh, de, perdó, de valorització i de tractament. Suposem que no d'eliminació, encara que repetís en el ple, l'Ajuntament va votar a favor de qualsevol tipus de, de, de planta. planta. D'altra banda, no puc mostrar-me més que d'acord en el que han dit els altres dos companys, o sigui, fonamentalment la part de protecció de Sant Jeroni, que encara que estigui en terme d'Alfaguir, també és una font d'ingressos per al que és Ròtova oia sigui, el la el, la gastronomía de de Rotova, els restaurants i els bars que tenim allí, eh, és una zona, bueno, és conegut, ha no, de d'excursions, de visites i és una altra font d'ingressos. Pot ser s'ha se genera algun lloc de treball, fins i tot s'han donat eh, números en la premsa que desconeixen don venen, o sea, sigui, perquè no tenim tampoc poca informació per a donar, fins i tot eh eh el Eh, números respecte a possibles llocs de treball, no sabem, doncs, no sabem com s'han calculat aquests números, si venen d'algun lloc, que si venen d'algun lloc no sabem d'on venen, però eh, pot ser estiga perjudicant el que és l'altra indústria, la indústria dels diners per la banda del turisme. Rotova eh, està tenint eh, en els últims dies ens hem incorporat a la ruta del riu Raus, eh, eh, s'està desenvolupant un pla arqueològic, tenim un pla director de turisme que no s'acaba de desenvolupar. Nosaltres considerem que és inconsistent intentant fom fom fomentar aquest tipus de turisme amb la implantació de la planta. Mm -hmm. Marc. -no. Eh, bueno, eh, bueno eh, lo, de, lo de remanents i tot això és una cosa que de curiós, a mi resulta curiosa, no perquè com soc alcalde, ho sé, eh, eh remanents, eh, després de que va vindre allò dels plats financers que, que el ponen préstamos, moltes vegades, i no, no tinc per què ser així en el cas de Rotova, però dic que moltes voltes són coses fictícies, tu pots tenir un remanent de port i acabar l'any comptable en negatiu, simplement, vull dir que, és que això també he que agarrar un pinces. Eh, eh, i en molts ajuntaments està passant això Eh, bé, el tema és... Eh... Sí, eh... curiosament, tots els ajuntaments de la Comarca tenen no, no però... remanent positiu de tresoreria, quasi tots. Exactament, però és que dir, quan agarrem aquests números també a voltes s'han d'agradar d'alguna manera que no, i explicar-ho bé. No té per què ser així en el cas de Rotova, pot tenir remanent positiu i tindré l'any positiu també. Simplement una aclaració. Eh, jo el que vull dir és que eh, nosaltres en el Fauir, eh, no entenem per què eh, es té tanta pressa en decidir que es vagi a Ròtova. És que no sé... Eh, percibim una pressa per part de, de presidència del cor exemple, o, la directiva de que s'ha de fer ja com si tingués que ser en sis mesos acabar-se ja no ho entenem. Eh, nosaltres creiem que això és una cosa que s'ha de debatir entre tota la comarca i el cor deu entendre que l'encar que es presentarà a la Domés Ròtova, si tota la comarca, que és la que en el seu recibo paga i és la que construïs les coses i creu que no és el millor puesto, pues bueno, la, el cor tindrà que decidir que l'encar que es presenta a Ròtova pues no és el puesto més adequat, conforme pensa el Fahuir, perquè bueno, nosaltres apostem més per l'altre turisme, per l'altre fons d'ingrés, el turisme, el Fahuir té zones verdes, rutes, verdes, la pujar al castell, eh, vics dins del pol, nosaltres apostem per tot això. I com el centre el president del cor del seu partit? No hi ha un poc de connexió, de fil directe, no ho acaba d'entendre, que, que més amb l'alcalde de Rotova, que és del Partit Popular, que amb vostès, que són del Partit Socialista. I... O això ja no va per, per colors polítics? No, això no va per colors polítics. Jo em penso que, que és, bueno, ells tenen, eh, o la presidència o no només una persona, tenen una pressa que és, eh, han vist que durant anys això no ha avançat i ara pues, tenen la mania de que en sis mesos es, es té que solucionar tot. I, bueno, i no és així, Xina. Vull dir, que parlar a les coses i veure quin és el lloc més adequat. Eh, en, el, eh, en el tema de ja ròtova, eh, sí que demanem, demanem entrar en aquesta consulta perquè creiem que estem totalment afectats. I en aquesta consulta, eh, moatos, lo que sí que demanem és que està anant-se al revés en les coses. A veure, eh, preguntar si volem o no, bueno, en el cas de ròtova, que nosaltres també voldríem participar-hi, si volem una planta de fem o no, crec que estem començant eh, sempre al revés. Així jo, el que jo proposo és que el cor té que provar quina planta va. Dimensions, el que va ahir, inclús eh, definit eh, quin és el disseny, què és el que té de tractar i de quina manera. I a partir d'ahir veurem quants metres té, quin és el lloc més adequat perquè la gent pugui decidir si la vol o no. Dir-te eh, voleu o no voleu, dir que sí i no saber què va, això és donar-te un xec en blanc. A mi, conforme estan fent-se, a mi o a qualsevol poble, poden portar-nos a veure una planta 10 o 21. I després resulta que quan ha anat el xec en blanc no fer, no fer ni, ni de lluny ninguna d'aquestes plantes. Per tant, el primer pas és que el cor aprove una planta i un model definit sobre el paper i allà està. I això és el que va construir-se perquè tot el món ho sàpia i a partir d'ahir es puga votar. Sense aquest pas entenem que tot està al revés. Uh -huh. Perquè és, sense ninguna informació, la voleu o no la voleu i punt. I a més també proposo jo, eh, no per a l'arma social, sinó per a alguna cosa que qualsevol instal·lació d'aquest tipus té que estar propose que siga Xina a, men, a més de 3.000 metres de qualsevol nucli urbà, perquè tenim massa zones. No, no té per què anar una planta que no sabem ara quan s'obri que no en farà, però no sabem si d'ací tres anys la maquinària serà vella, com és un negoci, mos vindrà molta més basura de la que havien dit que vindrien perquè en altres comarques no la volen. Vale? i es quedarà a 500 o 400 del monestir. També entenc que s'ha de dir què és el que vol, perquè pot quedar-se a 300 metres d'un col·legi públic, com és el cas de Rotova, i a 300 metres també de la porta de quan t'obris la casa. Entonces, la primera feina és aprovar un projecte que no es puga modificar perquè eso és el que tenim que fer. I a partir de la, la gent ja decidirà si li o no li Miguel Ángel. Jo, sobre lo que dí, el que dius tu del tema d'escolars de polítics, una de les primeres coses que em van dir quan vaig anar a una de les primeres reunions del cor va ser que m'olvidara de sigles polítiques, que allò era una, un tema de territoris, no? més que sigles polítiques. La costa contra l'interior, l'interior contra la costa, dins de l'interior la vall del Baida i la costera, la costera, la safor i tal. I l'experiència em diu que és així, no? Abans dia Toni, diu, és es que sou 3 a 1. No, no, som 3 a 1. Jo crec que estem en, en el fons tots d'acord excepte en la ubicació, no? Perquè al final, eh, si la safora de tindre una planta, i ho torno a repetir, tindrà que ser la planta dimensionada al lloc que genera la safor, no? Si són 60 tones, 60 tones, ja veuré a on té que anar. I respecte als interessats, doncs jo diria que... Per exemple, com... hi ha una cosa que està clara, no? que crec que ells estem tots d'acord, i és que hi ha una, una planta de valorització a Bufali, que és la Vall d'Albaida. Uh -huh. Per tant, la Vall d'Albaida ja té el, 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 el seu tema cobert i la resta d'interessats en tindre aquesta segona planta, que tot el món dins del cor diu que seria la, la complementària per a tractar el, ce, el 100% de, de residus, aquestes 120 tones, pues estaria en alguna de les altres comarques. Eh, la Safor, que diu Toni, que s'interessa, es, que eh, o el, les altres comarques limítrofes eh, fora de la vall d'Albaida, que ja tindria la seva planta, perquè pareix que no causa cap, cap problema que Bufali tinga eixa, eixa instal·lació. I bueno, pues, jo continuo dient el mateix que, que al principi, que a veure si entre tots aconseguim que al final d'esta legislatura pues, la llum, no? perquè el problema està ahí. Independentment de, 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 de la lluita territorial, ací n'hi ha un fet molt evident. I és que eh, Alacant va dir que no podia assumir el 100% de la, de la, del FEM del cor, Algimia d'Alfara diu que sí que pot assumir eh, el que no assumeix Alacant, però és que ara vindrà l'estiu, es produeix eh, la Safor, és una, una comarca molt turística, eh, s'incrementa la població, es produeix més residu, Algimia no pot més, a, a Alacant no pot més i haurem de buscar pues, altres fórmules com l'Entre o com les, les plantes de València. I clar, això què significa? Pues significa més diners més diners a repercutir i significa més problemes a l'hora de negociar i significa que aquestes empreses saben quina és la teva necessitat i t'apliquen unes tarifes eh, a l'alça, no? I jo ho veig com un problema, no? ho veig com un problema que, que, que hem de solucionar més pront que tard. Ens queden cinc minuts, així que els demane molta brevetat i conclusions brevetat. ja. Jo pense que a dia d'avui, torna a dir el mateix que he dit al principi, que avui el Consorci no sap encara a què s'afronta, la Generalitat no ha dit allò que anem a fer, que podem fer i com anem a fer-ho. Això o sigui, ho ha de dir la Generalitat claro, en definitiva. Totalment, perquè l'acord que tenim en el Consorci és demanar la paralització de llanera i demanar al Consell Consultiu Valencià en què es diga què podem fer en el que tenim i el que n'hi ha que fer que pense que això va molt més llarg dels tres anys que portem. Ja. Eh? Això va, va molt, molt més o sigui, més temps. En aquesta legislatura perquè, no se solucionarà. No crec, no crec, però que al final a la Vall d'Albaida, Bufali, tampoc està prevista que es faig a totes les inversions o instal·lacions en el pla sonal que n'hi ha avui aprovat. Uh -huh. Això passaria per inclús fer un canvi del pla sonal i la de la pròpia llei valenciana de residus. Ja. Eh? Que ahir, ahir, també tenim que, antes de parlar, informar-nos bé de tot allò que tenim que fer. Roto va a dir, té un posicionament, un posicionament que l'equip de govern, que per això la gent es delegeix per a que prenguin decisions, però també és veritat que ante la possible polèmica que pugui llaure, perquè jo no veig el problema de Rotova en la planta en si, veig el problema en Rotova de l'ampliació del polígon. És dir, per això quan jo parlo personalment i sempre tot el món m'ha volgut sentir dir aquells que com volgut escoltar-me, territori o llocs de treball e ingressos. Perquè això ho hem de tenir molt clar però tant, pense que queda molt de camí per a fer. Marc ho ha dit, és a dir, avui eh, està tot en el batxoquet, està tot en l'aire, Miguel Ángel també ho ha dit, i jo ho reafirme, que és que avui el cor té molt de treball per fer i a hores d'ara n'hi ha que esperar a veure què és el que passa. Dir-li que Ròtova no és la que s'ha posicionat, ha sigut l'alcalde i el seu equip de govern, nosaltres volem que se posicione Ròtova abans de que, de que l'Ajuntament diga que accepta qualsevol tipus de, de planta, fins i tot, tal com està redactat l'acord plenari d'eliminació, que no és necessari triar entre territori i llocs de treball, que n'hi ha altres formes de generar llocs de treball sense necessitat de posar una planta de tractament de, eh, de, tractament de valorització o d'eliminació, torna a de pedir que no saben quina és, que l'economia no se mou només per possibilitat hipotètica de de treball, s'ha parlat fins i tot d'un número, si n'hi ha algun, alguna informació per a parlar d'aquest número la demanem, perquè nosaltres no la tenim i pensem que les coses han de ser transparents per a tots i si no n'hi ha, que no se diga, que no s'amenaça en que se puga en, en tancaments eh, de plantes de, de, de la planta actual i si n'hi ha, alguna, si hi ha algun eh, informe o alguna informació respecte que aquesta planta se tractaria en cas de vindre una altra, també voldríem tindre-la, perquè la desconeixem i, i sol·licitem fonamentalment que l'acord, eh, eh, que, el, que la consulta al poble siga ja, hauria d'haver segut, en la nostra opinió, fa dos mesos. Perquè si Rotova és un dels pocs pobles, que s'oferís i no n'hi ha eh, moltes més alternatives, quan estiguen tots els estudis fets, si finalment arriba a una planta, serà molt més difícil de desfer-ho. El que, que, volem sorry. és no, com, no confondre Rotova amb un equip de govern, perquè això, com havíeu dit abans, no ha de ser una cosa de colors polítics. Marc. Bueno, eh, jo dic que, eh, prenent les paraules de l'alcalde Rotova, el Feuir tria les dues coses, territori i empleu, que és el monestir. I això n'hi ha que posar-ho molt de valor quan ja està això. Dir també que, a més, crec que el primer pas, i no n'hi ha que fer altre, primer que este, i així no ho demana és que el cor ha d'aprovar un projecte i, a partir d'ahir, ja sabrem tots quin és el projecte que hi ha damunt la taula i que sigui invariable, perquè no després sigui una altra cosa diferent, i, a partir d'ahir, el cor ja decidirà, o entre tots, quin és el millor lloc. Eh, en el cas de bueno, l'Ajuntament, perquè en aquest cas sí que dic l'Ajuntament d'Alfauir, perquè van ser en, tots en la reunió que van fer, així no ho van dir tots els membres de l'Ajuntament, i en representació de tot el poble que n'hi havia en aquesta reunió, que també van alçar el braç i van votar tots com a que estaven en contra. Es posen en contra de tenir una, una planta de fem tan a prop. Vale? Eh, I, a més, el, vull que, que el cor tingui en compte que en aquesta futura hipotètica consulta els vots d'Alfauir també tenen que ser trets en compte. I, a més, m'agarre a les pròpies declaracions del senyor Antonio García, que en el 2009 dia qualsevol actuació que se haga en la planta d'ador i no se comenta l'Ajuntament de Ròtova, votarem en contra. Per tant, ell, ell, demanava que comptaren en ells i que tot fos precís. Per tant, jo demane que nosaltres hem que ser implicats en aquesta votació també, perquè realment estem a metros en les mateixes conseqüències i I una altra cosa, en una altra declaració es va dir que ho fem nosaltres per interessos econòmics. Nosaltres directament no volem eixa planta. Nosaltres l'any passat van eixir en remanent, no remanent, l'any fiscal acabat en 36.000 euros. No mos fa falta d'aixòs diners i aquest tipus d'ingressos. Miguel Ángel, superbreu. Superbreu, eh, a veure si tenim trellat entre tots i aconseguim allò que siga millor per als nostres veïns i ciutadans, perquè jo crec que l'interès que ha de primar és el de la persona que al final paga el rebut, i hem de procurar que aquest rebut sigui el més barat possible. Si no poden ser en aquests tres anys, per almenys deixar els fonaments fets perquè en, en un futur espere que més pròxim que llunyà aquest tema no continuï generant aquesta polèmica i aquest sí. debat que tenim. Hem d'acabar. Moltíssimes gràcies als quatre per acompanyar-nos. Veurem com acaba aquesta polèmica de la planta. Gràcies per acompanyar-nos. <totipos>